La Contracorrent s'ha instal·lat un cop més a Santa Eulàlia de Ronçana. La cursa solidària per Càritas ha elaborat un nou recorregut de 5 quilòmetres pels indrets que envolten el riu Tenes, en aquesta tercera edició. Aquest any la cursa ha canviat de localització. S'ha fet el camí de la Creueta en comptes del Parc de Can Font. Amb aquest canvi s'ha volgut unificar la cursa solidària amb la Fira de Nadal celebrada a la plaça 11 de setembre. La tercera edició ha aconseguit 40 inscripcions més. Amb 170 participants, la cursa ha acollit corredors i corredores de Santa Eulàlia i d'altres poblacions veïnes. Molt bé, molt bé. Una cursa ràpida, corrible i molt planera. Molt bé, la veritat, el dia a part, impressionant. Sí, molt ben marcat el recorregut, de 10, molt ben marcat, perquè a més estava tot perfecte. Els corriols, mercaders, perfecte. Amb el so dels tabals dels tabalers del Ball de Diables La Sella, els corredors i corredores arribaven a la línia de meta, alguns esgotats i d'altres que tornaven a córrer l'últim tram per gust. El millor temps va ser del dorsal 32, Jaume Priego, amb un temps de 21 minuts i 17 segons. El segon i tercer lloc de la classificació general va ser pels corredors Oliver Morgade i Daniel Teruel, el qual també va quedar a primer lloc de la categoria júnior masculí. A les classificacions femenines, el primer lloc és per la Camila Danieluk, amb un temps de 26 minuts i 2 segons. Amb una diferència de 16 segons va arribar a la segona classificada, Noemí Balbuena, i més tard, Clàudia Bosch. Aquest any la cursa ha sigut tot un èxit. Des de l'organització estem molt contents i contentes perquè és el tercer any, hem tingut 160 participants, 50 més que l'any passat. Dels 160 participants, també una dada a destacar és que pràcticament la meitat són veïnes d'aquí Santa Eulàlia, que és una mica també el sentit de poder fer aquest esdeveniment, esport popular, però que sigui per bona part dels habitants. Aquesta tercera edició de la Contracorrent acaba amb la recaudació de 993 euros per Càritas.